a RAC1 amb Jofre Llombart. Les 8 i 46 minuts del matí. Comencem el perquè de tot plegat i saludem ja a l'Andreu Mallallo, el Martí Pelarnau i el Jordi Grauperes. Serà un divendres que compartirem taula i conversa amb el portaveu de Solidaritat per la Independència, Alfons López Tena, i a partir d'aquest cap de setmana, oficialment, cap de llista per Barcelona. També passarà per aquí l'Ernest Maragall, l'endemà d'estripar el carnet del PSC i confirmar que fundarà un nou partit sobiranista i progressista. I també parlarem amb Manuel Parra, que és el portaveu de la plataforma de la manifestació d'avui contra la independència que es farà a Barcelona. Andreu, t'has pogut llegir l'entrevista de La Vanguardia en què Artur Mas li diu a Jordi Barbeta quina serà la pregunta que faria Mas en una consulta. Vostè desitja que Catalunya sigui un nou estat de la Unió Europea? Una bona pregunta. El que passa és que difícilment podrem construir projecte polític contra Espanya. És a dir, aquesta és una pregunta que no serà acceptada per Espanya. I malgrat no, això s'hauria de tirar endavant. No, és a dir, que primer haurem de consensuar la pregunta aquí al Parlament de Catalunya, però després, si seguim la legalitat, difícilment Espanya acceptarà una pregunta d'aquest tipus. Graupera. Em preguntes que respongui la pregunta. Què et sembla la pregunta que planteja Artur Mas? Em demanaves que no, més que res que ja sabem la literalitat de la pregunta que té Artur Mas al cap. Sí, de tota manera, l'entrevista ell diu que no es posa exigent amb la formulació de la pregunta, però que creu que hauria d'anar per aquí. Tampoc és exactament que ell proposi aquesta. Jo crec que la pregunta, com més clara, millor. El que està clar és que el que no farem, o sigui, no farem res si no enviem un missatge clar al món de què volem i què no volem. I en aquest sentit, com més clara i diàfana sigui la pregunta, millor. Llegint l'entrevista del Mas i escoltant les seves declaracions del darrer mes, fa la impressió que ell té una idea d'una forma política d'estat que ell creu que és nova, que no és la del segle XIX, que és una diferent, però no ens ha explicat encara concretament què vol dir quan ell diu estat. Ara, que la pregunta sigui clara i que el to de l'entrevista que avui a La Vanguardia és un pas més en la seva, diguéssim, en el seu bandejament d'ambigüitats, jo crec que això és una evidència. I el titular, que és els sectors econòmics s'hauran d'adaptar a la nova situació, una cosa així, sí. Crec que és un titular molt important que col·loca el debat que estem tenint aquests dies en el flanc dels sectors econòmics, que és un flanc difícil, que és un flanc que segur que ell, diguéssim, té dificultats per contenir-lo, i sembla ser que un cop més, com hem vist aquest darrer mes, el president es refia o ho fia tot a la gent, diguéssim, no? És a dir, a l'amplitud democràtica, i jo crec que això és una bona notícia. De fet, en aquesta entrevista que Mas li concedeix a Jordi Barbeta a La Vanguardia, també hi ha missatges contra la por, contra aquests missatges que s'han sentit sobretot des de Madrid. Per exemple, diu, no perillen les pensions. I un missatge molt clar adreçat justament avui als castellanoparlants. El castellà serà oficial i obligatori a les escoles. Martí, ja que estàs a Madrid, abans una prèvia, com es viu el 12 d'octubre avui? Amb especial tensió, tots mirant cap a Catalunya, no? Amb son. De moment amb son. No ho sé, no, no. A veure, hi ha dos nivells molt diferents. A l'àmbit polític-mediàtic, que és el que ja sabeu, tens més tens en uns determinats àmbits i menys en d'altres, i després el del dia a dia i el del carrer, que diguem-ne que es viu amb poca tensió. Però sí, és veritat que amb molta molt inclinat, no? És a dir, molt poc, no trobes gaire gent, diguem-ne, sensible i amb comprensió, però la trobes, eh? Però la trobes. El que no hi ha en el dia a dia i amb la gent del carrer, el que no hi ha és cap mena de crispació de les que veus de les que escoltes en tertúlies o veus en diaris. Això no, en absolut. És a dir, no hi ha una febre anticatalana, ni hi ha una febre antiindependentista, ni res de tot el que més o menys podíem imaginar. Vull dir que al bar del Paseo del Prado se'n parla, però ja, no se'n crida. És això? Et diria que es parla de que no es transmet el Bielorússia a Espanya per televisió, i si surt el tema se'n pot parlar, però no se'n crida, no. Fem una cosa, incorporem en aquest moment de la tertúlia a l'Alfons López Tena.
Alfons, bon dia. Bon dia. El senyor López Tena és portaveu de Solidaritat Catalana per la Independència. Abans que res, què suposa per vostè un 12 d'octubre? És la festa d'una altra nació, com el 14 de juliol és dels francesos, o el 4 de juliol és dels americans, i és una festa imposada als catalans, i per tant no la celebrem, sinó que ens manifestem en contra, perquè se'ns imposa. La seva manera de manifestar-se és treballar? És treballar i és fer actes en contra. Per exemple, avui tenim dos actes, un a Taradell i un altre a Torelló, al matí i a la tarda. Vostè que té aquesta Catalunya independent al cap, avui que és 12 d'octubre i a Madrid es fa una desfilada, vostè és partidari, per exemple, que l'11 de setembre es facin desfilades militars en un hipotètic exèrcit de Catalunya? Ah, miri, jo no entro en això. O sigui, primer hem d'aconseguir la independència en un estat independent. Que allò és el que el món entén i el que existeix al planeta Terra. No existeixen aquestes invents estranys que el senyor Mas intenta conjuminar-se. Existeixen els estats independents i els que no són independents i són entitats subestatals. Com s'ho organitzen? A França fan desfilades militars, en canvi a Washington no les fan. O a Anglaterra no les fan, depèn. Per tant, això ja ho decidirem quan siguem independents. Li agrada la pregunta que Artur Mas té al cap, que surt avui en aquesta entrevista a La Vanguardia? La pregunta concreta que Artur Mas li planteja és: vostè desitja que Catalunya sigui un nou estat de la Unió Europea? De la Unió Europea, diu? Un nou estat de la Unió Europea, sí. Exactament. És que, clar, aquí és que... Sí, l'entrecomillat és molt clar, eh? Vostè desitja que Catalunya sigui un nou estat de la Unió Europea? És que no n'hi ha estats de la Unió Europea, n'hi ha estats a la Unió Europea. Itàlia és un estat de la Unió Europea? Espanya és un estat de la Unió Europea? Aquí la gent es va manifestar per una cosa molt clara, que és la independència. I el que es va cridar va ser independència. I nosaltres serem la garantia de que això sigui independència. I, per tant, que allò que va aprovar el Parlament amb els nostres vots, i és fer una consulta, no se sap sobre què, ni se sap quan, que sigui sobre la independència. I per tant que la pregunta sigui explícita, entre altres coses, perquè en el món internacional no s'accepten aquestes ambigüetats. El que s'accepta és: vostè vol la independència, sí o no? No, vostè vol una cosa que no acabes de saber-se bé. Per exemple, Baviera és un estat de la Unió Europea? O és? Doncs no estem d'acord amb això. Estem d'acord amb que Catalunya sigui independent, perquè és allò que la gent vol i allò que la gent es mobilitza per la independència. No sé si li volies dir una cosa... Sí, vostè desitja que Catalunya esdevingui un nou estat de la Unió Europea dins d'Espanya, per exemple? No, que és el tema de Baviera, no?, que deia ara l'Alfons, no? És així, no? Perquè doncs ens podem trobar. Efectivament, és a dir, la claretat ha de ser un element evident en un referèndum de sí o no, però recordeu-vos que en el referèndum de la OTAN el 86, en el fons la gent, la pregunta que es formulava era: vol vostè continuar l'Aliança Atlàntica amb el seu vot en contra? No? Era aquest. I si recordem la pregunta, que hi havia tres casuístiques, era un referèndum complicadíssim i al final era un plebiscit. Un plebiscit per Felipe González. Exacte, i per això, no? Però ara no parlem d'això, senyor Mayallu, ho sap vostè. Sí, sí, no, jo dic per el tema del referèndum que les preguntes han de ser clares, segurament, però també han de ser allò plausibles, és a dir, que se sàpigui ben bé el que s'està votant, no? Perquè a vegades independència és independència, no. Es pot entendre, doncs, això, doncs... Sí, però en quin marc s'exercirà, doncs, aquesta independència, no? És el marc del que... Espanya és un estat independent, Dinamarca és un estat independent, Estats Units és un estat independent, Polònia és un estat independent. Això és la independència. Tan independent o tan interdependent com són ells, mentre que Baviera no és independent, Puerto Rico no és independent. D'això parlem. Per tant, nosaltres, la nostra línia serà aquesta, les eleccions, i després li farem costat a Convergència i Unió i al senyor Mas, sempre que hi vagi per la línia de la claredat per la independència. Si el que vol és millorar l'estatus de Catalunya dintre d'Espanya, hi estarem en contra. Què no li queda clar de la voluntat de la voluntat independentista d'Artur Mas? Que no ho diu, que no ho expressa. Ja ho ha dit el senyor Mayallo ara. Aquesta frase podria completar-se. Demanar que Catalunya sigui un nou estat de la Unió Europea... Amb dintre d'Espanya... No, dintre d'Espanya no hi és. No, però que l'expressió dintre d'Espanya cabria en aquesta frase. Però és que no hi és. Però cabria. Val, si no hi és, com planteja l'entrevista, la compra? No, parlem-ne, perquè a més aquestes coses no es fan en una entrevista en un diari, per molt important que sigui. No, li plantejo hipòtesis. La hipòtesi és que el dia següent que la gent voti sí, l'estatus de Catalunya és el mateix que té Dinamarca i el mateix que té Espanya, o és inferior al que té Dinamarca o Espanya? Parlem-ne. Quan diu "nosaltres li donaríem suport", a què es refereix?
refereix a suport en tots els sentits. Parlamentari. Suport parlamentari, evidentment, i suport en, de mantenir una estabilitat política, perquè la independència no és un projecte de partit. Però molt important que sigui aquest partit, també, torno a dir-ho, com és Convergència i Unió. La independència ha de ser un projecte de país. Com fa 35 anys era un projecte de país, restablir la democràcia, restablir la generalitat i l'autonomia. No era el projecte d'un sector social ni d'un partit, per això va funcionar. Ara la independència encara necessita unes majories més amples que no les estrictament de partit. I en aquest sentit nosaltres estenem la mà per donar suport. Però si és per la independència, si és per entabanar la gent i acabant amb una millora d'estatus que previsiblement s'oferirà des d'Espanya. Bé sigui un pacte fiscal, bé sigui recuperar l'Estatut, bé sigui el que sigui, allà nosaltres no hi juguem, perquè el que volem és la independència. Per ajudar a fer aquestes majories que vostè apela, no seria millor que quan menys partits millor? Entén-me, no hi ha masses partits que abanderen la independència? No, perquè a Catalunya el comportament electoral de la gent és molt plural. I jo crec que és molt positiu que sigui molt plural. Mira el que passa a Espanya, que pràcticament sembla una lluita entre dos bous, com és el PSOE i el PP. Però en tot cas, aquest és el clima, aquest és l'estadi de Catalunya. També fa 35 anys era així. Per què vam aconseguir l'autonomia fa 35 anys i la tornada i el restabliment de la Generalitat Republicana? Perquè n'hi havia Convergència, Socialistes, SUC, que estaven Esquerra Republicana, que no eren un sol partit, però que van guanyar amplament les eleccions i com a conseqüència d'això, i perquè va haver les mobilitzacions de l'11 de setembre a Sant Boi, recordi vostè, encara que eren molt nens llavors. Però hi vaig anar, a la manifestació del 77. Sí, sí, no, per això dic, encara que eren molt nens, però que era... perquè això va ser l'any 77. Acompanyat dels pares, però... Si això no hagués passat, si no hagués hagut aquestes eleccions en les quals qui va guanyar a Catalunya, el SUC, el PSC, Convergència, Esquerra, llavors és quan es va obrir el procés d'autonomia. Ara igual. El procés d'independència s'obri perquè diversos partits tindrem un resultat electoral molt superior als contraris a la independència de les properes eleccions. Però les lleis d'atribució d'escons són les que són. No tem que hi pugui haver una dispersió del vot independentista i que es perdin energies pel camí? Bé, nosaltres vam proposar com a solidaritat ja que es fes una gran coalició de convergència, d'aquells partits que al Parlament havien votat a favor del dret d'autodeterminació de Catalunya i que ara volen exercir-lo, en la línia que sigui. I què va passar? Que va dir que no. Llavors, això incloia a Convergència i Unió, a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Republicana i a Solidaritat en l'àmbit parlamentari. I incloia a l'SCUP en l'àmbit extraparlamentari. Amb l'SCUP hi han arribat algun acord, no? N'estem parlant. Amb l'SCUP n'estem parlant. Però, oi que el termini per inscriure's s'acaba? Sí, s'ha acabat. Es va acabar ahir, si no recordo malament. Mm-hmm. El termini formal per fer coalicions, però acords polítics que equivalguin a coalicions, és fins al moment que es presenten les candidatures. O sigui, encara hi ha la possibilitat que Solidaritat i la CUP vagin juntes a les eleccions. Encara n'hi hauria possibilitats de fer qualsevol mena d'entesa. Mentre que no es presentin les llistes, definitivament, que crec que és el dia 17, encara es poden fer coalicions en el sentit polític de la paraula, encara que no siguin en el sentit jurídic. O, per exemple, que la CUP faci una passa enrere i demani el vot per vostès? No, això no ho demanem, això no ho demanem. No, però pot passar. No crec, perquè una raó, és a dir, en tot cas seria una decisió de la pròpia CUP. De què depèn? Això dependria de la pròpia CUP, però no parlem en aquesta cosa. Vull dir, conceptualment, de què depèn? Han d'acabar de tancar noms, programes, què? Depèn de, fonamentalment, d'acabar de tancar la pròpia decisió política d'anar-hi junts, si és el cas, més, sobretot, programa i línia d'actuació en el Parlament. Per si no hi havia prou partits independentistes i d'esquerres, ahir l'exconseller Ernest Maragall en va fundar un de nou, o va anunciar la fundació d'un de nou, que, això sí, no es presentarà a les eleccions del 25 de novembre. Què li sembla el gest d'Ernest Maragall? Jo recordo que fa ja temps, i si em permet ser una miqueta llarga, l'any 2007 vam tenir una polèmica acadèmica, lògicament, en les pàgines de l'Avui, en la qual jo la vaig començar, Salvador Cardús va estar, si fa no fa, la meva línia, Agustí Colomines en contra, que era dir el següent: a partir que s'introdueix a Catalunya un tercer eix i que esdevingui hegemònic, que és independència sí, independència no, els partits que es van crear en la transició, que estan creats sobre la base dels eixos nacional i social, però no de la independència, es trencaran. I és el que està passant ara en el PSC. A partir del moment que un tema passa a ser un tema central, independència sí, independència no, aquests partits es divideixen internament perquè no responen a aquesta clau. I això també li passarà a Convergència i Unió en el cas que no vagi d'una manera clara cap a la independència. Perquè aquest tercer eix té una potència tal ja ara que divideix els partits pel mig.
I és el que està passant amb el PSC. Què li sembla que Esquerra Republicana hagi fitxat independents com Gemma Calvet, Eva Piqué? És que no són independents. Ja li van donar suport a Esquerra Republicana a les anteriors eleccions. Per tant, aquí estem parlant de... allò de els aquells que no tenen el carnet perquè puguem dir que són independents en unes eleccions, sí, i en les altres també. Ja li van donar suport a Esquerra Republicana en anteriors eleccions. Vostè, que estan acabant de confeccionar les llistes, volen fitxar, entre cometes, independents? Nosaltres el que fem és totes les llistes per primàries. Totes. Des del primer a l'últim. I per elecció democràtica. Des del primer a l'últim. En llistes obertes. Això ho votarem diumenge, és molt més complicat, i mira el senyor Mallallo encara, perquè és complicadíssim fer això. Diumenge ho acabarem, es faran les votacions, però ara ja es pot dir, perquè no n'hi ha hagut presentació de candidatures contràries, per tant jo seré el número 1 per Barcelona, i Oriol Beltrán serà el número 2, Albert Pereira ho serà per Tarragona, en Santi Costa per Lleida, i Toni Strubel per Girona. La resta de la llista es votarà, perquè no tinc candidats contraris, es votarà diumenge. I reservem la possibilitat, i això fins diumenge, de poder incloure algun independent. En aquest cas ja està previst per Girona, i està acabant-se de tancar la possibilitat per Barcelona. Independent mediàtic? No, independent polític. Independent real, és a dir... persones que s'han presentat o que estan en un àmbit polític diferent del de Solidaritat. Però vull dir, coneguts mediàticament, com poden ser la Gemma o... No anem a aquesta mena d'independents ficticis mediàtics. És gent que ha treballat i que treballa en l'àmbit municipal, en un àmbit polític diferent del nostre, i que no és d'un altre partit, és a dir, no són transfugues. Gemma Calvet, Eva Piqué, però també el Josep Maria Terricabres, l'Àlex Gorina... també hi és l'Àlex Gorina, el Josep Maria... Ah, sí, i el Jordi Llavina. Graupera, Pere Arnau, us han vingut a buscar algú de vosaltres, algun partit? Sí, a mi el PP. El PP em va preguntar-me, però ja els vaig dir que tinc el cul llogat pels Ciutadans i que sí. la cosa està dura. No, jo volia dir-li a l'Alfons, volia fer-li alguna pregunta, però abans... Em sorprèn molt aquesta caracterització que fas dels independents d'Esquerra Republicana, perquè una cosa és que una gent doni suport a una candidatura en unes eleccions o en diverses eleccions, i una altra cosa és dependre orgànicament d'aquell partit per escalar professionalment o per tenir una feina política o deures, diguéssim, estatutàriament deures a l'opinió de la direcció. En el cas d'aquestes persones, tant la Eva, més enllà de la seva qualitat o la seva conveniència, aquí no hi entro, la Eva Piqué, la Gemma Calvet, el Jordi Llavina, el Gorina, és a dir, són gent que potser sí que en algun moment o en diversos moments han donat suport públic a Esquerra Republicana, però això està bé, és a dir, la gent té opinions i vota, i això no vol dir que no sigui independent. Però bueno, dit això... No, si em dius en això, no és el cas. Una altra cosa són, diguem-ne, els famosos de suport que poden anar normalment al final, tancant llista, etc. O en un lloc a la llista, la qual en cap cas seran elegits diputats. Una altra cosa són aquestes dues senyores. Elles estaven en una plataforma que s'anomena Catalunya Sí, que era coaligada amb Esquerra Republicana a les eleccions al Parlament Espanyol. Martí? Sí. Què? Quan tu et presentes amb un partit coaligat amb aquell partit, ja no és independent. Bueno, no sé si és com es deia Alfred Bosch, que era independent quan portava 15 anys sent militant d'Esquerra i quan tenia un càrrec a la Generalitat nomenat per Carlos Rovira, vicepresident de la Generalitat, per Esquerra. Escolta, independents són una altra cosa. Com a mínim això penso jo, eh? Bueno, en qualsevol cas, d'acord, jo no sé si la plataforma sí aquesta era un partit o què era, si era un grup de gent donant suport a una candidatura o què era, però en qualsevol cas com, crec que hi ha una diferència... Una cosa clara, com Ciutadans pel Canvi era respecte al PSC. Bueno, val, d'acord, doncs aleshores la gent de Ciutadans pel Canvi, com veiem ara, per exemple, amb el projecte del Maragall, doncs és gent que, com tots sabem, té una distància considerable amb el Partit Socialista de Catalunya. Ja està, no passa res. No ho sé. Només dic que m'ha sorprès, perquè crec que no és el mateix una persona, que l'Oriol Amorós o algú que o el mateix Junqueras, no?, que pugui estar orgànicament dins d'Esquerra i algú que no està. Però és igual, és que tampoc... Jo també recordo que el senyor Junqueras... Fa un any i mig el senyor Junqueras era independent. Sí, d'acord. Era diputat per Esquerra Republicana de Catalunya, al Parlament Europeu, però era independent. Era independent, i ara ja no ho és. Mira, i ara el tenim de secretari general. O sigui, que va, aquestes bromes... Bueno, d'acord. De tota manera, deixa'm que et faci una pregunta.
De fet, una de breu i una que tu decidiràs si és breu o no. La breu, bueno, no sé quina és la breu, però vaja. Vull saber quins costos creus que té que l'independentisme no vagi junt en una sola candidatura, si és que en té algun. I dos, quin creus que és el principal obstacle dins de Catalunya per aconseguir la independència? En quant a la primera, els costos poden ser exclusivament el fet de que hi hagi alguna pèrdua d'algun escó per la llei d'Hondt, per tant que Esquerra, Solidaritat, les CUP, eventualment, no n'hi hagi algun escó que es perdi. Però res més que això, no té més importància que això. Entre altres coses, perquè a més no oblidem una cosa, la gent no són un ramal de xais que voten en funció de les instruccions que se'ls dona. Pot haver molta gent també que, havent votat, que votarà Solidaritat precisament perquè no va amb Esquerra. O que votarà Esquerra precisament perquè no va amb Convergència, que era una de les altres propostes de coalició. Per tant, jo no li veig gaire importància des del punt de vista electoral o des del punt de vista polític. I la segona d'elles, la de els obstacles fonamentals dins de Catalunya per la independència. Els sectors socials, que és bàsicament la classe alta dirigent, que guanyen i han tingut guanys per la dependència. Que els que van ser en el seu moment dels catalans de Franco, els catalans de Burgos, els que han tingut la preeminència dins de Catalunya fins ara. Perquè la independència no només implica ser un estat independent, també implica que reparteixen de nou les cartes del joc a efectes de qui serà, quins sectors tindran preeminència dintre de la Catalunya independent. Són les 9 i pràcticament 11 minuts del matí. Estem en temps de tertúlia amb l'Andreu Mallalló, el Jordi Graupera i el Martí Pelarnau, i hem convidat com una mena de quart tertulià, l'Alfons López Tena, de Solidaritat Catalana per la Independència. Senyor López Tena, la manifestació que d'aquí una estona hi haurà a la plaça Catalunya convocada pel Moviment Cívic d'Espanya i Catalans, quina opinió li mereix? Jo crec que tothom és lliure de manifestar-se i d'expressar la seva, i a més un procés com la independència genera molta gent que està a favor i gent que estarà en contra. És normal, i és normal que es manifesten i que diguin la seva. Ara, no oblidem, i és el perill que tenim avui, i és que fins ara, tots aquests anys, la festa del 12 d'octubre, la manifestació del 12 d'octubre, l'havien monopolitzat els sectors d'extrema dreta feixista, nazi, franquista, amb símbols del franquisme, amb braços en alt, cridant l'himne de la Falange, dient viva Hitler, aquestes coses. I per tant, el que es tractaria és que ara convoquen, que són sectors propers al Partit Popular o a Ciutadans, s'allunyessin i fessin fora aquests violents i aquests feixistes de la celebració de la Festa Nacional Espanyola. No creu que han fet aquest esforç, precisament, per... No ho sé. No sé si l'han fet o no l'han fet, o no l'han fet en la pràctica, No ho sé, jo no estic en aquest sector, no ho conec. Uh-huh. Però n'hi ha, primer, una cosa que és molt perillosa o molt preocupant, i és que un dels convocants, junt amb el PP i junt amb Ciutadans, sigui la Plataforma per Catalunya, que és un partit clarament xenòfob. I aquí sí que no haurien d'haver admès que Plataforma per Catalunya hi estigués amb el PP i amb Ciutadans. Mm-hmm. No, jo estic d'acord amb aquesta cosa, però jo crec que aquí, per dir-ho molt ràpid, és dir, qui els hi ha deixat a Plaça Catalunya? Qui els hi ha deixat? Sí, l'Ajuntament, suposo, no? L'alcalde Trias, perquè mm-hmm. Plaça Catalunya no s'acostuma a deixar per actes polítics. I per tant aquí hi ha una voluntat també d'algú de promocionar aquest tipus d'acte, si no, no s'entén. Aquests anaven a Montjuïc sempre, aquests els que deia el senyor Alfonso López Tena. Una altra cosa és que hi hagi plataformes i partits parlamentaris que els donin suport, i ara gent decidit i algú els hi hagi autoritzat a utilitzar la plaça Catalunya, que em sembla molt bé, però a partir d'ara anem tots a plaça Catalunya, perquè fins ara... No, però és la plaça d'Espanya, no? No, plaça Catalunya. Plaça Catalunya. No, la plaça Catalunya, sí, totalment d'acord. Per això, jo pensava que era la plaça d'Espanya. Per això jo crec que aquí, dient-ho molt ràpid, hi ha gent que surt beneficiat d'aquest xoc de trens, no? I per tant, hauria d'explicar per què plaça Catalunya s'ha cedit aquest espai, si no hi ha altres a la ciutat. I si tothom podem gaudir d'aquest espai, a partir d'ara Plaça Catalunya és un lloc per fer actes d'aquest tipus. Però quin és el problema? És que no ho entenc. No, és a dir, el problema és que a algú li interessa de confrontar manifestacions... Sí, tu creus que a l'Ajuntament de Barcelona, la gent que governa l'Ajuntament de Barcelona, li interessa generar una confrontació i, sí, per tant, ofereix la Plaça Catalunya en la manifestació del 12 d'octubre perquè la gent... L'ofereix o autoritza? Bueno, autoritza, sí. Sí, és clar. I en lloc d'autoritzar la plaça Espanya o en lloc d'autoritzar altres llocs, no sé, em costa de veure
l'objectiu de tot això, però vaja, si, si els dos esteu d'acord, per alguna cosa serà. No, jo pensava que era la plaça d'Espanya, eh? M'acabo d'enterar ara que és la plaça de Catalunya. Però perquè ens entenguem, la plaça Catalunya sempre s'havia com, entre cometes, salvat de qualsevol manifestació, és sí, així? Sí, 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 sí. No. Mai s'havia autoritzat per cap ús que no, fos, sí. Perquè sí, que per la Mercè hi ha concerts. El 11 de setembre jo m'havia manifestat de plaça Catalunya al monument de... Sí, però... No, el 11 de setembre es feia sempre des de la plaça Urquinaona. No, jo m'he manifestat des de la plaça Catalunya. No, però no era manifestació, era doncs el monument de Francesc Macià, és a dir, l'estada allà, perquè el monument no el traurà de plaça Catalunya. Manifestar-se de Francesc Macià a Casanova. Bueno, és igual. Sí, però clar, una cosa és que la manifestació passi per plaça Catalunya. Ho trobo una xorrada, és a dir, jo crec que el que és interessant és veure qui hi anirà, si hi ha, quin tipus de gent hi va, si va molta gent, si va poca gent, quin tipus de suport hi ha. Crec que és molt bo que estigui passant això, no? És a dir, que el debat independentista està sobre la taula i per primer cop els espanyolistes de Catalunya juguen amb les mateixes, diguem-ne, normes, amb les mateixes constrenyiments que els independentistes. Llavors surten al carrer, per tant, vol dir que donen valor a quanta gent hi ha al carrer manifestant-se. Per tant, és interessant que entrin en aquest joc. Potser el proper joc en el que entraran serà el de fer un referèndum. Per tant, tot això és positiu. Sí, sí, totalment. Si l'Ajuntament ha decidit donar-los la plaça Catalunya, doncs encara millor, vull dir, perquè vinga, valorem aquests gestos que són els que ens interessen a nosaltres, que hi hagi aquesta mena de gestos. No, totalment d'acord. Ara, si jo estigués parlant des del punt de vista i perdona, però tinc una certa tirada a mirar-ho també des d'aquest punt de vista de seguretat. La plaça de Catalunya és un mal espai per seguretat. Millor hauria estat la plaça d'Espanya o la pròpia plaça Urquinaona. Per això normalment no es dona la plaça de Catalunya, perquè si es preveu que pugui haver-ne incidents, i en aquest cas ja hi ha grups d'extrema esquerra catalanista o independentista que ja han anunciat que es manifestaran en contra d'ells, igual que quan es feia a Montjuïc, és millor una altra plaça que no la plaça de Catalunya, que per temes de seguretat és una plaça massa poc controlable. És un quart de deu, m'agradaria sentir de les quatre persones que estan participant en aquesta tertúlia una opinió sobre aquestes paraules. Los que consideran que el individuo es el destinatario final, el objeto que debe centrar toda nuestra atención, y aquellos que colocan el individuo al servicio de una idea abstracta, sea esta la clase en el marxismo, sea la raza en el nazismo o sea el nacionalismo al servicio de la nación absoluta. Martí, des de Madrid, comences tu, què et sembla? Qui era aquest home? El senyor ministre d'Afers Estrangers, sí, sí. José Manuel García sí. Margallo, cap de la diplomàcia espanyola. Semblava Rocco Varela en la catedral de l'Almudena. Mm. Sí, és una portem uns quants dies primer amb el ministre Bert i ara amb el ministre Margallo. No sembla que sigui cap errada, no? No, sigui, no sembla que sigui cap escalfament de boca. Sí, exacte. No sembla que, sobretot em refereixo al del ministre Bert, no? Que va donar la sensació al principi que havia estat una escalfada i no. Realment obeeix a uns determinats conceptes, a una ideologia, a una manera d'entendre les coses i s'expressen així. Jo, diguem-ne, tinc molt respecte pel pensament de cadascú i per les seves ideologies. Tinc la meva, me la guardo per mi, per casa meva i prou. I la gent que l'expressa amb aquesta rotunditat, suposo que està, en fi, que la seva tasca com a polític, com a, en aquests moments com a ministre, segurament és aquesta, però s'adverteix una manca de tolerància important, o una manca de... Potser tolerància no és la millor expressió. Potser una manca de comprensió respecte dels que pensen diferent, no? Però, en fi... Fa temps que es veuen algunes persones, alguns representants polítics que tenen molta tendència una mica a la imposició de les seves idees per damunt de les idees dels altres. I no ho valoro gaire, simplement hi són. A Madrid hi ha la sensació que aquests pronunciaments de García Margallo, de Bert, de Soraya Sáenz de Santa Maria, dient que el clima que hi ha a Catalunya fins i tot perjudica l'economia i la prima de risc i el deute espanyol i tot això, a Madrid hi ha la sensació que com més exabruptes es diguin, més s'està donant ales als independentistes? O que ja fan bé de posar les coses al seu lloc, des del seu prisma? Està més amb la línia del segon punt. A veure, no ens enganyem. Una cosa és que no sigui motiu de xerrada en el bar, que, com dic, no ho és, no és un tema viu. L'altre és que no hi hagi una rotunda majoria en contra de la independència de Catalunya, com
en fi, no estic descobrint res, suposo que és bastant evident, no? Hi ha una sèrie de gent que sí que posseixen una sensibilitat, que comprenen que, escolta tu, si els catalans volen fer això, doncs que ho decideixin i que prenguin la mesura que surti en un referèndum, no? Però la gran majoria no pensa així, la gran majoria tenen unes idees molt més rotundes en quant a la unitat indivisible d'Espanya, etc. Andreu, en aquest sentit, home, aquest tipus de declaracions polítiques refermen aquesta tendència. Per això dic, no són escalfada de boca, són refermament polític i en algun cas ja és refermament partidista, no? Perquè hi ha unes eleccions puntuals a Galícia on això també donarà un rèdit polític indiscutible. A veure, Espanya és plural i per tant mentre hi ha gent que fa aquest tipus de declaracions hi ha altres que demanen la dimissió del ministre de Cultura i Educació, no? El PSOE ha demanat formalment la dimissió per les paraules que tots sabem, i el PSOE doncs s'ha activat a 50 parlamentaris per defensar el català doncs a les Illes Balears. Per tant, no es pot agradar cap dels dos si volem, però no són el mateix. I per tant, a Espanya doncs és a dir, s'està jugant, hi ha campanya electoral, com deia ara el Martí, i ja està, i estem retroalimentant unes visions de xoc de trens nacionalistes en un lloc i en un altre. Jo crec que valdria la pena indicar, perquè doncs frivolitzem excessivament quan utilitzem el concepte nazisme. Clar, Alemanya, que el van patir de valent i van ser segurament els principals doncs, perjudicats de tot plegat, l'element democràtic dels projectes. Hi ha nacionalismes, com hi ha religions, com hi ha de tota mena, però el que a nosaltres ens ha d'interessar és el substracte democràtic de les expressions i, per tant, la possibilitat i la llibertat que diu el senyor Margallo, no, doncs, de l'individu, doncs l'individu se demuestra votando i, per tant, que tingui llibertat de poder escollir, decidir i respectar doncs, a les minories, faltaria més. No? Per tant, la utilització aquesta, l'equiparació doncs, de nacionalisme en nacionalsocialisme o en nazisme, una persona diplomàtica com ell, que és el cap, hauria de ser no entrar en campanya de manera tan grollera, sinó hauria d'explicitar-ho molt més. I pot manifestar doncs, el seu rebuig a determinat tipus doncs, d'aspiracions nacionals de Catalunya sense haver de recórrer doncs, a l'exemple aquest del nacionalsocialisme, del nazisme, que és una ferida oberta encara doncs, a Europa i al món. Per cert, Andreu, tu que, un segon. Tu que havies encapçalat i que havies sigut alcalde per Iniciativa per Catalunya, que és un partit que ve d'una tradició amb un origen marxista, creus que posar el mateix sac al marxisme aquí també és injust? Perquè hi ha gent que ho equipara, com va fer García Margallo, narcisme i marxisme, i afegeix nacionalisme. El marxisme, com el comunisme, ve de la tradició liberal i de la il·lustració. El feixisme ve d'una reacció antimodernista, diem, i antiliberal, bàsica, és a dir, Franco, doncs, era anticomunista perquè era profundament antiliberal. Aquest és el tema clau, no? Per tant, després les expressions concretes i les realitats concretes, si Corea del Nord o Cuba, tal, podem discutir, no? Però ho podem discutir el que van fer els comunistes aquí a Catalunya o a Espanya i amb les diferents excepcions. Però el que hem d'entendre és que el marxisme neix d'aquesta tradició liberal, i Marx en el fons era doncs, un liberal que es va transformar en demòcrata i més enllà amb això, i en canvi el nazisme no, el nazisme doncs aquí entrem en un concepte doncs d'exclusió, de segregació i d'eliminació doncs de l'adversari. Perdona, no sé bé qui havia interromput. Sí, no, jo era respecte, molt interessant això, molt interessant. Jo crec que, i el senyor Graupera no n'estaria gaire d'acord, com jo tampoc, també el nazisme surt de la il·lustració, és la línia Rousseau que culmina en Heidegger, en definitiva. Però vaja, però no entrarà a aquestes hores del matí. Hi ha gent que a aquestes hores del matí s'està llevant. Però no entrarà a aquestes hores del matí. Amb això anem a coses més concretes i més de l'actualitat. Què em sembla a mi més important d'aquestes declaracions de ministres espanyols? La primera, que reconeixen que els catalans no som espanyols. Des del moment que diuen que als nens catalans se'ls ha d'espanyolitzar. Si s'ha d'espanyolitzar una cosa és perquè no és espanyola, perquè si fos espanyola no caldria espanyolitzar-la. És la primera vegada que els ministres catalans, els ministres espanyols en democràcia,
reconeixen que els catalans no som espanyols. I la segona... Això està agafat una miqueta. Mira, m'he posat una mica... En lloc de posar-me, diguem-ne, russonià, m'he posat una mica Voltaire, aquestes hores. Ara, la segona, i ja entrant en una cosa més concreta, quan parlen de la prima de risc i de la situació econòmica. El Regne Unit està obert un procés d'independència d'Escòcia des de fa 6 anys i la lliure esterlina no està patint gens, ni la prima de risc està patint gens. Els que fan caure la cotització de la borsa i els que fan augmentar la prima de risc espanyola és el govern espanyol, és Espanya, perquè reacciona davant d'una reivindicació democràtica, pacífica, cívica, amb les amenaces, amb les mitges paraules sobre la violència, amb el bloqueig, amb el no els deixarem votar, no tenen dret a votar, i això és el que genera l'esfondrament de la posició espanyola al món. No el procés d'independència de Catalunya, com el procés d'independència d'Escòcia tampoc ho fa. És la reacció autoritària espanyola la que els presenta com un estat no fiable i un estat que pot esdevenir un estat fallit. Havia interromput a Martí o Jordi, no? Jo no he pogut... Deixa'm entrar amb el tema del Margallo, si no et sap greu, sí. Martí. Sí, sí. Sí, perquè Heidegger el deixem ara per una estoneta, no? Home, si voleu, jo me'n valoro un minut, eh? Temptació. Sí, la temptació truca, sí. Vivi arriba. Abans d'entrar un moment, deixa'm dir-li a l'Andreu Mayayo que és veritat que el PSOE i el PP tenen diferències, és veritat, jo crec que això és una evidència, però també és veritat que coincideixen amb una cosa, com a mínim, que és en la no voluntat de permetre el referèndum. I jo crec que quan tu dius el que ens ha d'interessar és si les decisions que es prenen són democràtiques o no són democràtiques, crec que és molt interessant aquesta reflexió, perquè precisament el problema que tenim és que els dos grans partits, independentment si són d'esquerres o de dretes, semblen oposar-se a la lliure determinació democràtica d'una gent que ho ha demanat. I això em sembla greu, és a dir, de fora estan, resulta incomprensible per molta gent, no? Però vaja, per entrar a les declaracions del ministre, jo crec que té tota la raó. O sigui, jo crec que el que diu és veritat. La gent que anul·la la seva individualitat per una ideologia totalitària, perquè de marxisme també n'hi ha de moltes menes, i n'hi ha una versió totalitària, la gent que, diguéssim, abandona la seva individualitat per una secta o per una nació absoluta, com diu ell, jo crec que això és molt perniciós, ho hem vist al llarg del segle XX, ho hem vist al llarg de molts segles, a més. Precisament, aquest és el problema d'Espanya, que posa la nació per sobre dels individus i que per això costa tant demanar gestos democràtics, ja no fer un referèndum, sinó en general garanties polítiques per les minories culturals, nacionals, identitàries, com, econòmiques, com vulgueu dir-ne. I aquest és el gran problema d'Espanya i em costa de veure que no ho vegin. Per mi, Catalunya és un dels pobles menys nacionalistes que hi ha sobre la Terra, perquè a la mínima que li ofereixes alguna cosa, a la mínima que sembla que al llarg dels segles, si li oferies una cosa, la gent es calmava. La gent no s'obsessionava amb que la nació obtingués un estatus X. A la mínima que el respectaven, que el deixaven viure amb llibertat com a individus vivint la seva cultura, els catalans s'han calmat. Per això dic que és un dels pobles més nacionalistes de la Terra i per això el problema de la submissió a l'individu, a la nació absoluta, no és un problema català, és un problema espanyol, si de cas. Martí, volies fer una intervenció i abans d'acomiadar el senyor López Tena li vull fer una última pregunta. Per tant, endavant, Martí. Un parell de coses eren... No es pot obviar l'interès que els interessos que tota aquesta discussió, tot aquest conflicte o tota aquesta situació actual pot generar en uns i en altres. És a dir, hi ha eleccions per tot arreu i la retroalimentació, de la mateixa manera que des de Catalunya veieu clarament quan hi veiem portades de l'altre dia, la portada del periòdic, o veiem clarament que la frase d'un ministre, com deia, no recordo quin polític ho deia, no sé si era el Joan Tardà o qui ho deia, la frase del ministre Bert era una caldera per fer créixer independentistes, és evident. A l'inrevés succeeix el mateix. És a dir, cada declaració, la molt moderada entrevista d'avui del president Mas a La Vanguardia, és també un capdalt de vots cap al Partit Popular en les eleccions de gallegues. Això cal ser molt conscient. Per l'altre, a mi sembla que hi ha un missatge de fons que sí que és molt preocupant del que estan expressant els ministres. No tant les seves expressions concretes, sinó un missatge rotund que deixen, que és el missatge en contraposició amb el Lehendakari Ibarretxe.
És a dir, quan el Parlament espanyol es diu, miri, escolti, no els hi deixem a vostès bascos, que no me recordo com ho deien en aquell moment els bascos, el dret a, no sé si era el dret a decidir. Sí, el que podien, el que els bascos tenien dret a decidir. Em sembla que era així, sí, no? Recordo que Zapatero, en absència de violència. Zapatero li va dir en el debat, hem de decidir tots junts. I sí, el i no, que li va dir Barretxe és, hem de decidir si volem decidir tots junts. Però que en essència, en aquell moment se li va dir al Lehendakari, no mentre hi hagi violència. A mi em sembla que aquest missatge, que en aquest moment no traspua encara, acabarà sortint, i em sembla que és molt preocupant. Molt preocupant perquè demostra una... demostra moltes coses, però és que em sembla molt, molt bèstia que en aquells moments l'argument per no permetre les propostes del Lehendakari va ser una, que era la violència existint al País Basc, i que en aquests moments, quan Catalunya, això no... És un factor que no existeix, ni ha existit. Fa 25 anys que no hi ha, afortunadament, no hi ha cap mena de problema en aquest sentit, doncs que s'utilitzi la mateixa resposta em sembla molt més preocupant que les paraules d'un ministre. Són 9:45, anem molt tard, m'agradaria acomiadar el senyor López Tena amb un parell de qüestions. Una, vostès són els qui han encapçalat judicialment aquestes denúncies contra els militars que estan fent aquests moviments. Hi ha alguna novetat sobre la denúncia? Sí, la novetat és que el Parlament va votar a favor una resolució que van presentar i s'ha afegit i ho hem entregat a la Fiscalia a fet des de les diligències obertes contra aquestes amenaces. Aquests dies hi ha hagut maniobres de F-18 pel Ripollès, què li sembla? Casualitat o...? Casualitat i anècdota. És a dir, és impossible que Espanya pugui exercir la violència contra el poble de Catalunya. I una última pregunta sobre aquesta entrevista que fa avui Jordi Barbeta a La Vanguardia. Primer ho va dir Oriol Junqueras en un article al periòdico, avui s'hi refereix Artur Mas. El castellà serà oficial i obligatori a les escoles en una Catalunya independent. Hi està d'acord? No. La única llengua oficial a Catalunya ha de ser el català. Una altra cosa és que sigui ensenyat a les escoles, que reconegui el dret de les persones a poder-se relacionar amb l'administració en llengua espanyola o en llengua àrab, segons on sigui, o en llengua anglesa, segons on sigui, també. Una cosa són els drets individuals lingüístics que s'han de respectar, entre ells, sobretot, per la comunitat hispanoparlant. Però l'única llengua oficial ha de ser el català. Aquest col·lectiu cada cop més gran de castellanoparlants que se sumen a la causa independentista, no pot sentir-se una mica, entre cometes, ferida per posicionaments com el que acaba de pronunciar? Jo crec que no, perquè el projecte d'independència implica que el català ha de ser la llengua de cohesió social, la llengua entesa per tothom, la llengua comuna de Catalunya ha de ser el català. I això ho entenem perfectament els que parlen castellà, o els que com jo mateix, o els que parlen en urdu, o els que parlen... Aquí n'hi haurà només una llengua de relació comuna, després de la nova immigració. O bé serà el català, o bé serà l'espanyol. I el que no pot ser és que la independència de Catalunya sigui per afeblir el català. Això no es mobilitzem per la independència perquè el català sigui més feble del que ho és ara. Passa la llengua comuna. Perdona, ha de ser una. Jo m'agradaria, si no et sap greu, Jofre... Molt breu, sisplau. Molt breu. Al fons, jo em sumo al projecte independentista no perquè el català sigui la llengua oficial, no, efectivament, oficial, sinó perquè aquest tipus de coses les podem discutir els catalans nosaltres, entre nosaltres. No, més clar, però em pregunta quina és la meva opinió, sí, i la meva opinió com a força política haig de contestar, no? Sí, però vull dir que el projecte independentista, si la gent decideix espanyolitzar-se un cop siguem independents, a mi em sembla greu, però, bueno, prefereixo això que m'obliguin. Evidentment. És a dir, la independència implica que el poble decideix, i si el poble decideix una cosa en la que no estàs d'acord, t'hauràs de conformar i lluitar contra ella. La nostra proposta quina és? Que el català sigui l'única llengua oficial i que n'hi hagi ple respecte als drets lingüístics dels ciutadans concrets que fan servir altres llengües, sobretot l'espanyol, perquè és la més estesa. Aquesta és la nostra proposta com a partit, però evidentment acatarem el que digui la gent, igual que estem a favor de que hi hagi un reconeixement del divorci, però si la gent llavors decideix que vol prohibir el divorci i fer una Catalunya catòlica integrista com la Irlanda independent ho va ser durant molts anys, lluitarem contra això, però ho acatarem. Passen 9:45 del matí. Senyor López Tena, moltíssimes gràcies i que vagi bé aquest cap de setmana, que el proclamen oficialment cap de llista per Solidaritat per la Independència. Bon dia. Moltes gràcies a vostès.